Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui parlarem de l'aplec de Sant Elies. Comencem? El proper 25 d'abril és dilluns de Pasqua i a Sant Pere de Vilamajor celebrarem l'aplec a l'ermita de Sant Elies. A les 2 del migdia, després de la missa, se celebrarà un dinar popular. Ja sabeu que cal recollir prèviament un tiquet de 5 euros que inclou la ració de fideuà, els coberts i el plat tèrmic, un tovalló, aigua i uns postres, que sent dilluns de Pasqua consistiran en una petita mona. Això ja ho sabíem. Què passarà si ho hem deixat per l'últim moment i com que aquest any s'escau en Setmana Santa, l'Ajuntament tanca divendres, dissabte i diumenge? Ens quedarem sense tiquets? Sant Pere! M'ho he deixat per l'últim moment i l'Ajuntament és tancat! Em quedaré sense tiquets! Tranquils! Aquests dies festius, divendres 22, dissabte 23 i diumenge 24, el punt d'informació de la Mongia, situat al peu del campanar, estarà obert de 10 a 2 del migdia. I... vendrà tiquets! Xxxt! Si aneu dissabte, dia de Sant Jordi, podeu aprofitar per fer poble i comprar el DVD de la memòria històrica, publicacions locals o bé un punt de llibre de la Torre Roja. Bé, de moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.